És una exposició que tracta sobre el malentès, sobre com el malentès pot ser un problema i un conflicte, però alhora també una possibilitat i una obertura cap a múltiples alternatives. Partim d'aquesta idea de que parlant la gent s'entén, i és una fal·làcia. Parlem molt però no ens entenem, a vegades les paraules ens falten per descriure emocions o situacions, o fins i tot doncs, volem dir una cosa i com que l'altra persona ho percep o ho interpreta diferent, doncs sorgeix el malentès.